Fa només cinc mesos el candidat socialista votava en contra de l'obertura del centre de dia i de la construcció de la futura residència per a majors. I després, és curiós que acudix per a fer-se la primera foto de precampanya en este centre de dia que s'ha obert gràcies a la gestió i a l'empeny per treure endavant de, del govern del Partit Popular que encapçala Juan Bautista Juan. Jo voldria recordar que el candidat socialista, que si vol dependre sobre polítiques socials, que ens pregunte. ens pregunte perquè la nostra ciutat, a Vinaròs, sempre que s'ha donat un pas endavant en aquest sentit, que ho ha gestionat, ha sigut un govern del Partit Popular. I vull recordar la posada en marxa del CRIS, del Centre per a Malalts d'Alzheimer, o en l'actual legislatura sense anar més junt, el mateix centre de via que ell va votar en contra. En 2015, per exemple, destinarem la major quantitat econòmica de la història de Vinarosa a polítiques socials en programes implantats a esta legislatura, per exemple, com el menjar solidari que els socialistes van despreciar i, i durant els seus mandats i mai van voler posar en marxa. Jo també tinc l'esperança de que la seva visita al Cris li mostressin les obres que s'han fet durant l'any 2014 de millora i de condicionament i que van suposar una inversió de més de 20.000 euros per part de l'Ajuntament de Vinaròs que eren unes obres que el centre necessitava des de fer molt de temps i que els governs del Partit Socialista i del Partit de Vinerós Independent mai van afrontar. I simplement, i per a finalitzar, recomanar-li al candidat socialista que abans de preocupar-se per les fotos, eh, pues, informes sobre la realitat del teixit associatiu local. I aquest treball de, de coneixement de, de la societat no se fa ni en tres ni en sis mesos abans de les eleccions, sinó treballant dia a dia durant els quatre anys de la legislatura, cosa que ell i la ciutadania, això ho sap i ell també no ho ha fet.